Hola, sóc la Gemma Lienes. Avui us porto una novel·la per joves, una novel·la trepidant de l'escriptora francesa Marion Murail. És L'assassí de la corbata i ha estat publicat per Estrella Polar. En L'assassí de la corbata, la protagonista, la Ruth, té 14 anys, viu amb el seu pare, que és cirurgià en un hospital, i amb la seva germana petita. No tenen mare perquè la seva mare va morir d'un aneurisma fa uns quants anys. Un bon dia, la Ruth està amb una amiga de l'institut a casa i troben una caixa amb fotografies antigues, en una de les quals hi apareix la mare, la Marie, i la germana bessona de la mare, la Eve-Marie, que també és morta, que la van trobar assassinada fa anys en un riu. A partir d'aquí, allò que semblava una fotografia que per alguna raó mai havia vist la Ruth, és l'inici d'un misteri que cada vegada agafa més embranzida i cada vegada és més trepidant. Us la recomano vivament.